i en algunes modificacions en l'escenari, com haureu vist. Bé, anem a començar. Des de 1982, per iniciativa de Jacques Lang, en aquell moment ministre de Cultura de França, es celebra la Festa de la Música o Dia Europeu de la Música, tots els dies 21 de juny. El seu objectiu era promocionar la música per una banda, per a que els músics aficionats o estudiants es queden voluntàriament a tocar al carrer, i d'una altra, en l'organització de concerts gratuïts en els que el públic tinguera l'oportunitat de presenciar les actuacions dels artistes sense importar estil ni origen. Aquesta data del 21 de juny, a més de coincidir amb el solstici d'estiu, era el dia on les festivitats paganes de l'antiguitat rendien culte a la naturalesa. I així, en aquesta nit màgica, volem donar la benvinguda als alumnes de primer de curs de llenguatge musical de l'Escola de l'Artística Manisense de la mà de la seva mestra Elisa Santiago, els quals interpretaran en aquesta segona part del concert El Sol Redó, el qual és un xicotet poema per a cor de xiquets i banda. Amb tots vostès, els alumnes de primer curs de llenguatge musical de l'Escola de l'Artística Manisense i la seva mestra Elisa Santiago.